Hola a tots! Avui us parlaré del creixement natural o vegetatiu i de les seves taxes relacionades, com la de natalitat, fecunditat i mortalitat. Són conceptes clau per entendre com evoluciona la població d'un lloc. El creixement natural. Aquest és la diferència entre els naixements i les defuncions en un lloc i temps determinats. Si hi ha més naixements que morts, és positiu, i si hi ha més morts que naixement és negatiu. Als països desenvolupats sol ser feble o negatiu, mentre que als països en vies de desenvolupament és molt elevat. La taxa de natalitat indica quants naixements hi ha cada 1.000 habitants. Depèn de la fecunditat, que calcula quants fills tenen les dones en l'edat fèrtil, que vol dir de 15 a 49 anys. I influeixen diversos factors, com l'incorporació de la dona al treball, l'ús d'anticonceptius, costums culturals o costums religiosos. La taxa de mortalitat mesura quantes persones moren cada 1.000 habitants. Alguns factors serien nivell de vida i accés a serveis sanitaris, la situació política, que pot haver-hi guerres o conflictes. També poden ser causes naturals o accidentals. Des del segle XIX, la mortalitat ha disminuït gràcies a millores en la salut i les condicions de vida, sobretot als països desenvolupats. I, en conclusió, això és tot. Les taxes ens ajuden a entendre el creixement i la distribució de la població. Espero que us hagi estat útil i gràcies per escoltar. Fins a una altra!